Bé, és una peça una mica excepcional dintre de la meva feina. Jo normalment sempre hi ha una figura humana que està dintre del que jo faig. Aviam, és molt clar. Això és un moment en què canvia completament l'entorn i passem de comprar productes d'aliment a base d'una paperina i a granel a les estanteries del supermercat. Això formava part de tota una exposició on hi havia supermercats, hi havia sobretot coses en color. Aleshores, també aquesta peça vull explicar d'alguna manera que el que és ficció i el que és semificció. Però hi ha una part que hi ha uns objectes que estan pintats, que és ficció total, i una semificció, que és una imitació en volum dels objectes, les ampolles de Coca-Cola, els envasos de mongetes, cigrons i altres productes que anaven amb això. I aquesta és una aproximació i una crítica del que és realitat i què és ficció i que a tot això com es barreja dintre del nostre cervell. Bé, per la meva pròpia col·lecció, poder per veïnatge, és la peça que tinc al costat del meu amic Xavier Serra de Ribera, que ens uneix sempre, a part de l'amistat, perquè hem tingut sempre l'estudi un al costat de l'altre, que és una peça que a ell no sé si li agrada gaire, però que a mi em recorda una època que ell feia una pintura molt misteriosa, que és aquell home que es porta un barret i que la llum li entra des del sostre a través d'una claraboia. I això em sembla que és una circumstància molt metafísica i per una persona com jo que no té res de metafísic sinó que de físic és un contrapunt. Gràcies.